El pilot de ral·lis Carlos Sainz ha provat avui el Subaru Impreza, el cotxe amb què participarà en el campionat del món de ral·lis l'any vinent. Aquesta és la primera presa de contacte del madrileny amb l'auto japonès i per primer cop ha treballat amb els enginyers de l'equip anglès ProDrive. L'auto és molt competitiu en terra, però en asfalt s'ha de desenvolupar perquè estigui a l'alçada de la competència. Per aquest motiu, el pilot del RAC té un intens programa d'entrenaments abans no comenci el ral·li de Monte Carlo, al gener. Durant tot el dia ha rodat a Osona, al tram de Costa dels Gats, unes proves que continuaran demà. Tot i haver provat molt poc el nou cotxe, Carlos Sainz s'ha mostrat molt esperançat de les possibilitats d'aquest vehicle de cara a la nova edició del Mundial. Conjunto, yo creo que en eso, en principio en asfalto hay que trabajar en las suspensiones y en adaptarlo, porque como te decía, el coche no ha hecho ninguna carrera todavía en asfalto, ¿no? Incluso el modelo antiguo tampoco hubo un gran desarrollo en asfalto. Per centrar-se en l'elecció dels reglatges de la suspensió i el rendiment del motor, els tècnics de l'equip no han instal·lat el canvi semiautomàtic que fa servir el Subaru. Un cop s'hagi acomodat a un auto completament nou per ell, Sainz provarà aquest element. Dos dies després de participar en la cursa de campions, Carlos Sainz va fer els primers entrenaments amb el Subaru Impreza que pilotarà l'any vinent. El pilot madrileny va pujar per primera vegada al nou cotxe amb motiu dels tests realitzats per l'equip ProDrive a la carretera de la Costa dels Gats, molt a prop de Vic. Els enginyers de l'auto japonès i tots els mecànics de l'equip es van concentrar en aquest tram habitual del Catalunya-Costa Brava per adaptar el vehicle a les necessitats del bicampió mundial. També hi van ser els enginyers de la marca de pneumàtics que els subministrarà les rodes per la pròxima temporada. Sainz encara no utilitza el canvi semiautomàtic que han fet servir McRae i Vatanen aquest any, ja que de moment el pilot del RAC encara s'està adaptant al cotxe i fa servir un canvi convencional. L'escocès Colin McRae també va participar en aquests entrenaments, encara que no va poder fer tants quilòmetres com hauria volgut per culpa de la boira densa que dificultava molt la visibilitat de la zona. Aquests entrenaments han servit bàsicament per posar a punt la direcció i les suspensions, d'acord amb els gustos de Carlos Sainz. Després d'adaptar l'habitacle i els seients a les dimensions de Sainz i del seu copilot, Luis Moya, la parella va fer els primers quilòmetres per les carreteres d'Osona. L'Impreza s'ha mostrat aquest any molt competitiu en els ral·lis de terra, però poc eficaç sobre asfalt. Per aquest motiu, Sainz va treballar sobre aquesta superfície pensant en el ral·li de Monte Carlo, la cursa que obrirà el Mundial de l'Especialitat a partir del dia 22 de gener. Subaru començarà aquesta competició des de Barcelona, atenent la petició formulada per Sainz, que sempre ha sortit de la plaça de Sant Jaume. Conjunto, yo creo que en eso, en principio en asfalto hay que trabajar en las suspensiones y en adaptarlo, porque como te decía, el coche no ha hecho ninguna carrera todavía en asfalto, ¿no? Incluso el modelo antiguo tampoco hubo un gran desarrollo en asfalto. Després d'aquests entrenaments, els mecànics ja estan treballant als tallers que l'equip té a Anglaterra per tal de preparar el cotxe pels entrenaments del Monte Carlo, que es començaran passat festes.